primer de tot, evidentment, gràcies a tots i totes els que avui heu vingut, però també als que ja ens han vist en alguna altra xerrada prèvia que hem fet a diversos punts de Catalunya. I també, especialment, l'ocasió de donar les gràcies a la gent del grup de suport que es va constituir poc després de la nostra detenció i que fins al dia d'avui ha estat treballant perquè aquesta xerrada, per exemple, i tota la campanya sigui possible. I per tant, a cap i a la fi, a nosaltres ens va tocar pringar, però sense ells no hauríem pogut arribar fins aquí. I això, a cap i a la fi, és una de les coses que la repressió ens aporta, que és que per molt que sigui fotut en un sentit, també ens fa més forts en un altre. I per tant és la cosa bona que crec que hem de ressaltar. I per tant, en aquest sentit, doncs, gràcies al grup de suport. Llavors, a veure, ens han partit una miqueta així la xerradeta entre els dos. Jo us explicaré primer el... Nosaltres ens vam detenir el dimecres, cap a la nit, estàvem tornant, de fet ens van detenir molt a prop d'aquí, en un d'aquests carrers d'aquí al darrere, estàvem tornant cap a casa meva, jo en aquest moment vivia aquí a Sants, i la nostra atenció és tan aleatòria com el fet que al carrer on estàvem es va plantar una furgona a una punta, una altra furgona a l'altra, i tots els que estàvem a dintre vam ser detinguts, sense més, sense que en aquell carrer realment estigués passant res, de fet. Amb nosaltres, com a prova d'aquesta aleatorietat, és que van detenir un holandès, un xaval que acabava de baixar de casa de la xicota i va tenir la mala sort de baixar just en aquell moment quan el carrer estava tallat i ara també s'enfronta 3 anys i mig de presó. I ell no li pregunteu què es canvies perquè no ho sabia. Ni potser ara ho sap perquè pringa per això, però sense més. O sigui que, i això també és una cosa que s'hi va veure al llarg de totes les detencions i que quan nosaltres estàvem dintre la cel·la parlant amb la gent ho vam poder constatar, que era, havien detingut a molta gent, que sí, n'hi havia molta que havia anat a les manifestacions, però n'hi havia molta més que simplement estava al lloc on no tocava en el moment menys indicat. I gent que havia estat detinguda aquí a Sants i que no sabia el que era canvies, n'hi havia uns quants. Per tant, això també et fa plantejar una miqueta quin és el criteri de la policia a l'hora de fer detencions en situacions així. I el fet que arribem a més de 80 detencions ens fa entendre que l'objectiu era simplement posar la por a la gent perquè no sortís a manifestar-se. Llavors, bé, això seria una miqueta la situació en què ens trobem aquell dimecres. A partir d'aquí es crea, quan pic sortint, es crea el grup de suport que es posa a treballar i per denunciar el nostre cas, igual que el de molta altra gent, i el fet que denunciar que és una repressió política. I en aquest sentit, ara, nosaltres, en aquell moment érem estudiants de la Pompeu Fabra. Jo sí que vivia aquí a Sants, però bé, no soc de Reus, no soc d'aquest barri, en el sentit que hi vivia. I la campanya que ens plantegem fer és com en tant que estudiants, que estàvem lligats no només a Can Vies, perquè havíem participat, perquè era un, com molts altres moviments de la ciutat, era un referent, sinó també perquè el que es viu aquells dies en aquest barri és bona mesura una militarització per part dels Mossos d'Esquadra. Jo recordo l'helicòpter sobrevolar aquest barri durant fins a altes hores de la nit, quan les manifestacions ja s'havien acabat, era una presència constant de la policia durant tots aquells dies. Però el que crec que també és important ressaltar és que durant tota la setmana el moviment estudiantil des de les universitats i centres educatius es va organitzar per fer difusió de les convocatòries, per venir conjuntament a les manifestacions. I això també s'ha d'entendre perquè hi ha un lligam de molts anys, de molts barris de Barcelona amb el moviment estudiantil. I en aquest sentit jo crec que si nosaltres en aquest moment com a estudiants vam venir aquí al barri és perquè el barri en el seu moment ja va venir al moviment estudiantil. I això ja és experiència personal, que quan l'any de Bolonya, per exemple, en curs 2008-2009, si no vaig errat, després que els Mossos d'Esquadra entressin a desallotjar el rectorat de la UB un 18 de març, al cap d'una setmana es va fer una manifestació estudiantil on precisament el que no hi havia ja eren estudiants, hi havia tothom, perquè durant tota la setmana el consistori i la Generalitat s'havien dedicat a criminalitzar el moviment estudiantil, havien retirat, crec que es va arribar a fer, de retirar quasi tots els contenidors del centre de Barcelona,
l'Ajuntament estava dient, donant el missatge que la gent aquella vespre no sortís al carrer perquè hi hauria foc, i des del moviment estudiantil i gràcies a les entitats i associacions de Sants no van caure en aquesta trampa de ens volen criminalitzar a qualsevol preu perquè si fa por el nostre missatge d'universitat, d'educació pública i de qualitat, i aquella nit que havia de ser de sang i foc al centre, ràpidament es va acabar convertint en un moviment estudiantil, una manifestació de milers de persones que va venir cap aquí al barri, que el barri ens va acollir, les entitats i veïns ens van acollir, i vam poder acabar aquí a plaça d'Osca sense que hi hagués cap tipus de disturbi, sense que els Mossos, que estaven desitjosos de carregar, ho poguessin fer. I això va ser gràcies a la gent del barri, a la gent de Sants. En aquest sentit, jo crec que aquella primera ajuda que els ens vau fer com a veïns i veïnes, com a estudiants, era l'hora que poguéssim retornar defensant els barris i defensant un model de ciutat contrari al que propugnava els elits d'aquesta ciutat, on precisament ens estem transformant en un lloc on els veïns i veïnes no hi poden viure. Això per una banda, i per l'altra dir que una de les feines que també s'ha intentat fer és conscienciar que la repressió política, i com a mínim ho hem intentat fer a Reus, amb els companys i companyes d'allà, no és una cosa que només passa a la gran ciutat, que és el que surt per TV3 i tal, i és el que els casos més coneguts, sinó que és algo que es viu arreu del país, i és algo que costa, perquè parlar-los de Reus, parlar de Can Vies és... Parlar Reus de Can Vies és complicat, bàsicament perquè una casa ocupa on una setmana pels mitjans sortia que tot era foc i guarros i coses així, i llavors és complicat explicar-li a la gent el que és i el que realment es fa. I en aquest sentit, clar, contextualitzar-ho és complicat, però explicar-los que també és la pressió política i que no només és aquest cas, sinó que n'hi ha molts més, que també a molts pobles i ciutats es viu, és un tema complicat. A nosaltres ens ha tocat viure ja diversos casos a Reus. Vam tenir un cas que se'ns va desallotjar del ple de l'Ajuntament per denunciar l'especulació urbanística. Tenim un altre cas que per festa major la Urbana va acabar amb pentes i cops de puny, de fet, contra la gent durant festa major per protestar contra les retallades. També tenim casos del Patxi, un dels companys de la vaga general detinguts i que sortia al web de delació de Felip Puig, i que també està a l'espera de judici. Tenim un altre cas de l'Isaac Granell, que quan van entrar els Mossos a la UDG a Girona per protestar contra les retallades, també tots ells s'enfronten possiblement a més anys de presó que nosaltres. I contextualitzar tot això és complicat, i és una de les tasques que intentem fer precisament per donar-li sentit. Donar-li sentit al sentit de dir el que volem és no és el nostre cas, no és el meu cas, és molt més, i hi ha tot un fil conductor. Jo no vull que la gent se solidaritzi amb mi per em conèixer, no, sinó perquè hi ha un motiu polític. I això és una de les tasques que estem intentant i que gràcies al fet que avui podem estar aquí i podem donar aquest sentit més global. Bé, no sé, Francesc.